El diumenge tancàvem el 25 Festival Internacional de Danses i hem volgut que aquest aniversari, aquest 25 aniversari, celebrar-lo precisament fent coses que ens agradaria molt fer al Raval i fent coses que sabien que anaven a agradar molt al poble de Vila-real. Per un costat, hem portat una dansa d'Indonèsia que era patrimoni de la humanitat. Nosaltres sempre la defensa del patrimoni és un dels nostres objectius. Per un altre costat hem portat el grup de la Bola Santana. A Vila-real n'hi ha molta gent d'Albacete, de la Manxa, i és un grup dels que havia passat pel festival i havia despertat un major interès. I per un altre costat han vingut també els nostres germans de la ciutat de Mihalotze, que tradicionalment han vingut al nostre festival i que estan precisament en l'origen d'aquest festival, ja que l'intercanvi de les dues ciutats va ser quan va néixer la possibilitat de portar grups internacionals a Vila-real. Junt d'això havia d'haver un grup del Carib, que és un grup que ha demostrat tota la força, tot el ritme afroamericà i que tancava el quadre del festival. També, juntament amb això, podem veure encara, fins al dia 28 d'octubre, una exposició que celebra tant els 25 anys del grup de danses Raval com el 25 aniversari del festival. Això ho tenim tot junt a la Casa de Color. I res més, pensem que ha sigut un èxit, que la gent de Vila-real ens ha acompanyat en cadascun dels actes i que realment estem ja preparant el festival de l'any que ve, perquè pensem que és la nostra faena, no? I que pensem seguir en esta faena per almenys 25 anys més.